alguns altres i el fons és informàtic. I ja està. I en això, i sobretot en un bon assessorament, d'això sí, economistes, polítics, periodistes, geògrafs, molta bibliografia, llegir-se molts informes, doncs en aquest estudi particular que han fet ells, que són persones estudioses, doncs han preparat tot el material gràfic. Bueno, comencem directament, i així serà breu, és molt senzillet, com podeu veure els dibuixos són molt senzillets. El primer de tot. Així tenim diferents dibuixets que vindrien a ser les autonomies que t'espanen. ¿Vale? Hi havia un regne format per terres distintes, entre elles hi trobava la nostra, la dels valencians, ¿vale? Que vindria a ser aquest dibuixet així. I veieu que hi ha com un spray pintant en daurat. El que està pintant en daurat vindrien a ser aquelles autonomies que tenen or, que són riques. Nosaltres no, nosaltres estem en blanc. I el que es diu en aquest regne, que té una constitució, és que l'article 138 diu: l'Estat garanteix la realització efectiva del principi de solidaritat, vetllant per l'establiment d'un equilibri econòmic adequat i just entre les diverses parts del territori espanyol. Això vol dir que, com que hi ha que en són daurats, i n'hi ha que en són blancs, n'hi ha que són més rics i n'hi ha que no arriben, doncs pel principi de solidaritat haurien de repartir aquesta riquesa. I el que anirem veient de les posicions que el repartiment, en el cas dels valencians, és un poquet injust, un poquet només. Bueno, el generós i ric poble valencià contribuïa amb el seu or a mantenir aquest equilibri just. O no era així? Veiem-ho. Passem al següent panell, que és aquest que tenim ací. I el que s'ha fet per calcular la riquesa d'aquests territoris, que és, bueno, la mesura està establida a nivell internacional, és agafar la mitjana estatal per càpita. Per càpita és per cap, per persona. És a dir, 20.941 euros és el que correspon a cada persona i en aquest cas mitjana estatal del territori espanyol, és a dir, tots els espanyols, val, al cap d'un any haurien d'arribar a aquesta mitjana. Vale? Però què passa? Que cada autonomia calcula aquesta mitjana i que troba que hi ha autonomies que la seva pròpia riquesa en el producte interior brut, producte interior brut per càpita, no arriben. Val? I una cosa important, les dades són del 2005. Per què? Perquè des del 2008, que és quan se van publicar les dades des del 2005, no s'han tornat a publicar més dades. Qui les publica? L'Institut Nacional d'Estadística. Què vol dir? Que portem un desfase espectacular i que avui dia no sabem realment com està el producte interior brut, com són les balances fiscals. És una cosa que fa poc Montoro, el ministre d'Economia, digui: sí, sí, les vaig a publicar, me vaig a posar al dia. I efectivament se veu que l'home ho feu, però després de mirar els papers digueu: ui, no me quadra. Entonces digueu: me pareix que no vaig a dir-los, no vaig a publicar. I efectivament no s'han publicat les balances fiscals ni de 2006, ni de 2007, 8, 9, 10, 11, 12, 13. ¿Vale? És a dir, les dades que tenim en l'exposició estan actualitzades, però són les del 2005. I en el 2005 què trobem? Que la mitjana són aixòs 20.941. El País Valencià arribem a 10.327. Per tant, no arribem a eixa mitjana estatal, per això estem en blanc. I després hi ha altres territoris, els que veiem en daurat, que sí que arriben i a més se'n passen. No? Perquè Catalunya són 24.796, Balears 23.334, Madrid és un cas especial que té un panell a postes en l'exposició, després ho veurem. I vaja, veiem que n'hi ha territoris que no arriben, n'hi ha que sí. El principi de solidaritat que veiem en el primer panell, els territoris que més tenen haurien de repartir els que menys tenen. Bueno. Passaríem al següent panell i veuríem com se repartir realment. La distribució de la riquesa, veieu que hi ha com unes icones que són una mà que té un bitllet i una mà que para, no? Que para la mà. Val? Els que tenen el bitllet són els que donen, i els que paren la mà són els que reben. En teoria, els que menys tenen haurien de rebre, i els que més tenen haurien de donar sempre. Fixeu-vos en el cas del País Valencià. El País Valencià dona, però si està en blanc, no som rics, no tenim or, o l'or que tenim és molt ajustat. Per què hem de donar? Doncs perquè això és el conveni finançament que tenim acordat amb l'Estat central. L'autonomia té aquest acord amb l'Estat central. ¿Vale? Per tant, doncs, funciona així. Veieu també que hi ha dos casos especials, País Basc i Navarra, tenen un euro. No tenen ni mà, ni bitllet, ni res. Per què? Perquè tenen pacte fiscal. Perquè en el seu moment ja van fer un pacte que consisteix en que ells tenen el seu producte interior brut, ells fan la seva riquesa, la gestionen dintre del seu territori i després donen un empat a l'Estat espanyol. Nosaltres no, nosaltres produïm, ho donem a l'Estat central i l'Estat central ens torna
hauria de tornar o no llevar-nos allò a lo que no arribem, i a més ens hauria de donar un extra, perquè com no arribem, val? A la mitjana, val? Però això no passa. En el cas de València, nosaltres donem i rebem menys. Val? Esta distribució, que és molt curiosa, clar, esteu veient al mapa, és molt fàcil, que el daurat està a la part nord. I si el daurat està a la part nord i el més blanc està a la part sud, la riquesa hauria de ser de nord a sud. Però veieu que és d'est a oest. En què respon? No respon en principi al repartiment solidari i just de l'economia, respon a una decisió política o una ideologia. D'est a oest, que respon, si no? Econòmicament no se sosté. Per què funciona així? Per què estos productors i dos que no són pobres donen als altres? Això recorda, que és el que comentaven els companys que han fet l'exposició, a un mapa, que és este d'ací, que és un mapa polític del 1854, en el que hi havia una decisió, una divisió política molt diferent de l'actual. Curiosament, aquesta divisió política pareix que és la que està marcant, està indicant la distribució de la riquesa. Per tant, no respon a economia, cap pensar que respon a una antiga divisió política. ¿Vale? Vale. Seguim a la següent panell, que és este que tenim ací. Els valencians i les valencianes amb un PIB per càpita baix, com veieu abans, la quantitat que està per davall de la mitjana no s'està cobrant, sinó que paguen i prou, per cert. Per contra, els habitants d'Aragó i de la Rioja reben part dels nostres diners. Si tornàvem a mirar el panell anterior, igual que hem vist que hi havia un euro en el País Basc de Navarra, hi ha dues comunitats, que són Aragó i la Rioja, que passen, que tenen or, que són riques, però en canvi no paguen, paren la mà. ¿Vale? És a dir, nosaltres no arribem, però paguem. Ells arriben i se'n passen, però també arriben. ¿Vale? És com una distribució que diu, per què, per què? I això realment és així. En dades, ja vos dic, del 2005, del Ministeri d'Economia i Hisenda i de l'Institut Nacional d'Estadística, que l'altre dia també m'he dit, fiat, fiat de l'Institut, por dona saber els números reals, però bé. Si tenim un panell que és el de Madrid. Madrid és un cas a part. És un cas a part, no només Madrid, sinó tots els territoris que tenen la capital en tots els països. La capitalitat implica que la financiació i que els balanços i que els resultats que dona el producte interior brut d'eixa autonomia és diferent i, a més, cal pensar que està deformada i que és mitjanament fictícia. Per què? Hi ha diverses situacions. Centenars de grans empreses paguen impostos a Madrid, la seu fiscal. Val? Perquè tenen allà el domicili fiscal, tot i que la riquesa es genera en altres territoris. Per exemple, el cas de Ford, Corte Inglés, Repsol, ja, són empreses que funcionen a tot el territori espanyol. Val? La seva seu fiscal està en Madrid. Clar, en teoria allí paguen impostos, però on fan la despesa? No la fan en Madrid. Vale? Això és una cosa que en les estadístiques, en els balanços i en el càlcul del producte interior brut de l'autonomia de Madrid no se contempla. Vale? Una altra qüestió que ens crida l'atenció. Hi ha inversions estatals, com ara el Teatre Nacional, que tot i beneficiar de fet sols a aquesta ciutat, es consideren un benefici de tot l'estat. Ho paguem tots. El Teatre Nacional ho paguem tots. Clar, com és la capital, tot allò que és nacional, que està en la capital, ho paguem tots. Però en realitat, qui en trau el benefici? L'autonomia de Madrid, ¿vale? I la ciutat. Una altra tercera qüestió. La inversió de diners públics en Madrid és desproporcionada respecte a la seva població. I ací tenim unes dades, veiem ací baix, no sé si es veu molt bé, val? Que són dades que fan referència als funcionaris. Val? La qüestió dels funcionaris estan repartits d'acord a la població que té cada autonomia. Val? Però clar, en el cas de Madrid, com que Madrid no només té les administracions que són de l'autonomia, sinó que té les administracions de l'Estat, sempre té més funcionaris, que igual no són d'allí, que igual el seu domicili està en un altre lloc, però on compren, on deixen riquesa, en Madrid. I tot això no se contempla en els balanços fiscals. ¿Vale? Madrid, diguem, que és fictícia. Sabem que té or, que és rica, que podria donar, que de fet dona, però el càlcul exacte de quan rep Madrid i quan repartix als altres no ho sabem. ¿Vale? Ahí hi ha una balança que no podem controlar. ¿Vale? Passem al següent panell i veiem això, una doble injustícia. Cada valencià i cada valenciana són 1.614 euros més pobres. A què fa referència? Si la mitjana són 1.000 i pico, que veiem el primer parell i allà també està,
restem el que realment els valencians podem produir i com no arribem, això és la diferència. I aquests 1.600 són els que tenim de menys. Com no arribem a aquesta mitjana, això ho tenim de menys. Val? Més pobres que la mitjana espanyola, perquè això és el que ens faltaria per arribar a la mitjana, i així i tot no cobrem solidàriament el que es diu la, el que diu la Constitució. A part, oferim 1.188 euros a espanyols més rics que tenen obligacions de compensar-nos des de fa més de 30 anys. Les dècades que contemplen així l'exposició fan referència efectivament al moment en què s'està acabant la dictadura, en què comencen a haver autonomies, en què s'aprova la Constitució i en què tot és, en l'any 80 s'aprova finalment el finançament autonòmic i des d'aleshores és des de quan tenim aquest finançament. Tot i que ja n'hi ha textos molt anteriors que ja parlen del fet que els valencians són una terra de treballadors dels anys 30, dels anys 20-30, inclús en els 40-50, els valencians són molt treballadors, molt productors de riquesa i molts economistes i fins i tot burgesos i polítics de València i de Madrid ja diuen que els valencians efectivament de tot el que produeixen i enriqueixen a la resta del territori espanyol no se veuen compensats i encara continuem a igual i a més amb la llei aprovada. ¿Vale? Bueno, nosaltres oferim cada valencià 1.188 euros més, a part de lo que no rebem, oferim això a la resta de l'Estat i la conclusió, com diu ahir, és espoli. Així està la definició, espoli, espoliació, acció d'espoliar, i espoliar és desposseir algú d'allò que li pertany. Tot això se suposa que ens pertany, és a dir, si no arribem a la mitjana, per què hem de continuar pagant? Almenys no pagar. Ara hi ha molts polítics també que comenten, bueno, a principi d'any el president actual que tenim, Fabra, va reclamar amb el... Bueno, primer a través del partit, com que són els mateixos, va dir, compteu que la finançació no és molt justa, ja ho sabia ell, ho sabia des de antes, ho sabia tots, i a Madrid segur que li van dir, bueno, ja us ho pensarem. Què passa? Que al final va fer com un trio, val? El trio dels tenors que diuen, que era el president de la Comunitat Autònoma de Balears, el de Múrcia i el de València, que són perjudicats per aquesta raó de donar sense rebre el que seria just, i entonces ells tres van demanar a la resta del territori que els finançaments havia de canviar. I aleshores va aparèixer un gran president com és el d'Extremadura, el senyor Bonago. El senyor Bonago va dir que a quins anys, clar, Extremadura ja li convé, ja li interessa, no només que ella no arriba, sinó que no paga i rep dels altres. Ja li interessa que València estiga com estiga, que més me dona. A canvi, jo estic rebent i jo me puc mantindre. I el cas d'Extremadura és que no només va ser Extremadura, se van juntar 6 comunitats autònomes per a impedir que valencians, murcians i balears reclamaren un finançament just. I el resultat final ha sigut pues que Fabra s'ha callat i Rajoy diu que jo no puc decidir i així estem infrafinanciats. ¿Vale? Fins ací, aquests 6 panells venen a presentar-nos com és la situació, d'una manera molt senzilla. L'extorsió és espoli, és injusta, i és una cosa que teories polítiques podrien negociar, que moltes vegades ho han intentat, el resultat final ja sabem quin és, ho tenim molt igual, i a més és que és molt curiós, perquè la negociació del finançament se fa cada 4 anys una vesprada, una reunió en Madrid. Clar, allà van tots els representants de les autonomies a negociar. Ni a qui negocia. Ara tots mos sona això del pacte fiscal en Catalunya. Catalunya vol negociar, Catalunya també diu, jo pague, però igual estic pagant de més, no vull, revisem els comptes. Jo també vull un pacte fiscal com el de País Basc i Navarra. No, això mos sona. Valencians no. Els valencians pareixen que arriben allí, firmen, vinen o sopen o les dues coses, se'n tornen. Fins al punt que la resta d'autonomies que estan rebent els valencians i que ja els va bé, fins i tot la resta d'autonomies, alguns polítics, alguns representants han dit escolteu, de valencians, dels valencians clama al cel, vindre, signar, no llegir-se el totxo de papers i tornar-se'n a anar. Voleu dir? Només llegir-se-lo, només preguntar encara que siga un epígraf. Doncs pues no, això. Els nostres representants de moment només van, signen i se'n tornen. Fins així, el que és l'explicació del finançament. Va? I ara anem a qüestions més concretes. Què passa si estem infrafinançats? Què passa en cada individu? Ja hem vist les dades que hem vist venien a ser com per capità, no? Com la raó de jo quan cobre, jo no cobre, jo estic en l'atur, jo cobre tant de la fàbrica, l'empresa, la meva faena, val? Són dades que podem aplicar a cada persona. Ara anem a veure dades
basant-nos, com sempre, en els pressupostos de 2005, que són les últimes dades oficials que tenim, que si anem sumant, això són molts milions, la infrafinanciació suposa molts milions de pèrdua, però molts, i que haurien suposat, si la finançació fos diferent, que la nostra realitat avui dia, de crisi de retallades, etcètera, probablement no existiria. És a dir, les valències haurien tingut la capacitat de continuar vivint com vivien abans del 2000 o abans dels 90. ¿Vale? Bé, llavors, total que haguem pogut pressupostar, cas que s'haguera respectat l'article de la Constitució. Haguem pogut tindre 16.344.762.730 €. ¿Vale? La font és el Ministeri d'Hisenda, amb totes les dades. Què passa? Que el total pressupostat, com que patim un espoli, en realitat són quasi 6.000. Quasi 6.000 milions menys. És a dir, nosaltres tenim aquesta part del PAC. Aquesta és la part del PAC que ens falta. Val? Això no ho tenim. Si ho haguem tingut, i això és 5.575 milions d'euros que ens haguem ajudat. Ens haguem vingut molt bé. Això són dades del 2005. Això què vol dir? Que en 2006 se suposa que com la finançació és igual, tornem a tindre una viena de PAC, aquesta part la rebem, però aquesta la perdem. És a dir, podríem anar sumant 5.575 milions cap amunt, cap avall, tots els anys, 2005, 2007, 2008, que són dades que no tenim. Però bé, només hi ha que sumar i restar, que ho sabeu, podem dividir, vale? I esta part del PA, en este següent panell, mos diu, així està, dèficit fiscal, 5.575 milions d'euros. Què podríem haver fet amb esta part de PA, este trosset de milionets que no tenim? Ciutat de les Esglésies va costar 1.000. Terra Mítica, Ciutat de la Llum, Fórmula 1, Aeroport de Castelló. Estem veient que són coses que dius, bueno, això, i si s'ho haguem estalviat, no passa res. Si només tinc aquest trosset de pa, tot això només correspon a aquesta part, i encara ens queda la punta. És una cosa que els xics de l'exposició ens comentaven. Preferiria, no?, deduint i comptant números i estudiant els balanços, que n'hi haguera corrupció, inclús 10 vegades més, però que el finançament fora just. Si el finançament fora just, la corrupció n'hi notaria. T'ho diria molt. Va? Tendim a pensar, ostres, és que Terra Mítica, això és un fracàs, és que l'aeroport de Castelló, una cosa de pet, és una cosa de pet, és una vergonya. Però la infrafinanciació encara és més vergonya, encara és molt més escandalosa, és que parlem de molts milions. Val? Passem al següent panell i seguim entenent com funciona això del dèficit fiscal. No ho està dient? Acosteu-vos que si no, no ho veureu. Només en 2005, que no han tornat, aquests diners que no han tornat, amb els diners anuals no retornats, haguem pogut construir cada any, clar, anem sumant cada any aquests milions. Agafem un exemple, que és l'Hospital de la Fe. L'Hospital de la Fe, un superhospital, tenia que ser un exemple a nivell europeu, té un servei que és bueno, importantíssim, val? Els hospitals són molt importants, igual que les escoles. En el pressupost de l'Hospital de la Fe, amb aquests diners haurem pogut fer 15 hospitals com la Fe. Només en tenim un, la Fe. I que ha costat el que ha costat. Val? 15 hospitals. Parlem d'educació. Què haurem pogut fer amb aquests diners? 2.706 instituts de secundària. Quan n'hi ha per ahí de pàrraco i d'educació no? precària. Ella s'escandalitza. Diu, ostres, però saps quants instituts n'hi ha en realitat avui dia en el País Valencià? 307. I només en un any d'espoli haguem pogut fer aquesta barbaritat. Que igual no fan falta tots, però bueno, dius, podria tindre el doble. I segurament tots serien de pena estaríem en construir un milió barracos. Vale. Continuem. I entonces arribem així i veiem la situació actual, que és crisi, que diuen per ahí no és crisi, és un engany. Clar. Com afrontaríem ara la crisi si no ens hagueren espoliat? Amb aquests diners, en el cas, ja veieu que aquests diners són dades del 2005, val? El que hauríem de fer és pues això, seguir sumant, però si agafarem aquesta quantitat és més o menys el que perdem tots els anys, si anem al 2012 trobem que hi ha unes retallades. Les retallades són de 1.057 milions. 1.057 milions. Si jo he perdut això,
les retallades no existirien. No només no existirien, és que ni se ho plantejaria ningú. Val? En 2012, clar, no sabem exactament en 2012 el que hem perdut en el finançament. I bàsicament, bueno, que ficàs que sense espoli no hi hauria retallades. L'estalvi per retallades en 2012 respecte al pressupost és aproximadament d'un 77,7% i té la societat dels efectes que tots creixen. Caldria fer aquestes retallades si no els espoliaren el 34% dels pressupostos. Clar, sempre en l'exposició i en el que veiem en el finançament autonòmic sempre hem de comptar amb aquesta part que ens falta, perquè no arribem a la mitjana de l'Estat. I a més paguem. Una situació acceptable seria, val, no arribem a la mitjana, almenys no paguem. Jo m'ho cuiné, jo m'ho menge, ja m'apanyaré en el meu dèficit. Clar, la realitat no és eixa. Com que a més paguem, la Generalitat Valenciana que ha de fer? Ha de demanar préstecs per a cobrir aquest dèficit i el deute. Clar, ahir entrem en un deute, que és una cosa del dèficit, que és el que no rebem, i un altre el deute. El deute és els préstecs que hem demanat, més els interessos, que hem de tornar. Perquè nosaltres vivim al mateix nivell que la resta del país, no? Això és, ara hem sumat, problemàtica. Bàsicament, això acabaria l'explicació de números, d'anys, i del que suposa l'espoli, el finançament autonòmic, les pèrdues i una certa part també que té relació amb la gestió i amb la política i amb les persones que tenen capacitat de prendre decisions, que podrien negociar, que viuen així, que al cap de la fi viuen estrany, no? Si és que viuen així, si van a Madrid, pues que s'enfaden un poquet, no? Que per lo menos. I aleshores, el que han fet en l'exposició ha sigut agafar retalls del que els polítics i algunes persones han declarat i tenim així una frase que m'abola dia molt, quasi res, diu el diari. Ell dia porta, si res porta el diari. Tenim algunes declaracions xicotetes. Torres exige a Fabra que reclame a Rajoy una mejor financiación autonómica. Això és en el País el 25 de setembre de 2012. Això és curiós, perquè Fabra, el 21 de setembre del 2012, diu: Fabra reivindica pel País Valencià més legitimitat que Catalunya per a un millor finançament. Té raó, té raó. El País Valencià té més legitimitat que Catalunya per reclamar un millor finançament. Catalunya és rica i paga. Que nosaltres som pobres i paguem. Més legítims, com a mínim, sí que som. Llavors Fabra el 21 de setembre diu, jo tinc més raó. Clar que sí, home, un aplaudiment. Però és que el 25 de setembre, quan Torres exigeix a Fabra, el 25 de setembre, el mateix any, 4 dies després, diu: Fabra renuncia a demanar un millor finançament pel País Valencià. Què ha passat? Que no pot obrir la boca l'home? No. No pot. En 4 dies ja li han dit, tu no toques Catalunya, ja veurem. Que com tan vales i tan t'animes, claro, més legitimitat reclamaria un pacte fiscal. I això és inacceptable, la resta d'Espanya, que me'n lida, no li interessa. Entonces Fabra, pues 4 dies després se'n desdiu, renuncia a demanar-ho. Jo sóc més legítim, però no passa res, no demanaré. Així tenim més retallets, coses curioses. Vicente Boluda, presidente de AVE, que és l'Associació Valenciana d'Empresaris, quiero el pacto fiscal para la Comunidad Valenciana. Això fou el 1 de desembre del 2010. Els empresaris, i també fa poc que pensàvem també un article en el Facebook va circular, la patronal valenciana també ha dit, ja estarà bé, no?, el finançament. És una cosa que els empresaris, la gent que coneix l'economia i que treballa en ella i que depèn d'ella i que l'estudia, i de tot té claríssim. Curiosament, tots els polítics no. S'ha fet també un estudi i s'ha preguntat als polítics quants coneixen i desconeixen el finançament. I és molt curiós que poquet més de la meitat coneixen l'infrafinançament. I la resta? Com és possible? Qualsevol polític ho hauria de tenir clar. Que gestionar l'autonomia no és fàcil, s'ha d'estudiar molt. Els economistes, ni en què tampoc, s'ho acaben d'estudiar tot, però bueno, sí, cal estar informat. L'exposició val bàsicament per a d'això, és molt senzilla, no és cosa de llegir-se grans informes, però està plantejada precisament per a que a nivells molt més modestos, sense ser llicenciats ni en ciències polítiques, ni en econòmiques, ni en empresarials, puguem entendre com funciona la nostra economia. No? I si de tot el que entenem ens pica la curiositat, bibliografia n'hi ha molta, a través d'internet, de l'espai de la pàgina web de l'Ordes Valencians, ordesvalencians.com, a través també de l'espai de Front Civi, del Facebook i de les xarxes, és molt fàcil que ens consulteu,
que veureu, trobareu enllaços amb més informació, trobareu informes, bibliografia, n'hi ha molta, molt bona. Jo fa res una setmana m'he llegit un llibre de Josep Vicent Boira, que és geògraf, que se diu València, la tormenta perfecta. El llibre és de 2012, el títol és molt evocador, i fa tot un repàs històric, i econòmic, geogràfic, polític, i és molt senzill també de llegir el llibre. Hi ha molt de material, si ens crida l'atenció, doncs jo vos encoratge, no només a llegir, a informar-vos, sinó sobretot a córrer la bola, a dir-ho als altres, a qui siga, a qualsevol persona que pense, no, això no li interessa, això ho van entendre. L'exposició, ja ho veieu, és molt senzilla. És molt senzillita, crec que ho pot entendre qualsevol. Jo no considero que la resta del personal que no ve a les exposicions ni s'interessa ni pregunta, siga tonta. Jo pense que no, la gent tonta no. Simplement és veure el vídeo, preguntar un poquet i bueno, la informació està ahí, és molt evident. És molt evident, és molt escandalosa, és espectacular. Fins i tot en el llibre este de València, la tormenta perfecta, més de un i de dos diuen, lo de València és espectacular. I no de ara, ja ve de antes. Això dic. Coratge, ànim, la fulleta que us ha estat passant el meu company Pere són reflexions, són unes sentències molt senzilletes, que és l'últim panell que està allí, i bé, des del front només dic que moltes gràcies, espero que m'hagueu entès, si hi ha alguna pregunta intentaré resoldre, ja vol dir que jo no soc economista, i bé, gràcies per haver vingut i endavant.